Anem a veure ara què són magnituds directament proporcionals. Per a veure el que són magnituds directament proporcionals, primer hem de recordar què és una magnitud. Una magnitud simplement és algo que es pot mesurar. Per exemple, què podem mesurar? Pues les barres de pa que acaba de comprar. Podia comprar una, podia comprar dos, podia comprar tres. Els quilos de cebes comprats. Pues si jo m'he anat al supermercat i he comprat cebes, normalment me donen per quilos, 1 quilo, 2 quilos, 3 quilos. Val? El que em gasta en llet, els diners que jo m'he gastat en llet, jo puc mesurar-lo. Podia gastar-me 2 euros, 3 euros, 5 euros, 4 euros 50. La llet que m'he comprat, la llet també puc mesurar-la. En aquest cas, com se mesura? Normalment per llitres. Pues he comprat 1 llitre, he comprat 6 llitres, he comprat 10 llitres de llet. Qualsevol altra cosa que se pugui mesurar. L'altura, 1,60 m algo. El pes, no vaig a dir-lo. El temps, puc mesurar el temps que he tardat en anar a l'institut i en tornar a l'institut. El temps que tardes tu i el temps que tarde jo. Tot això són magnituds. Ara anem a veure si dues magnituds estan relacionades. Hem d'observar què passa entre elles. Per exemple, el nombre de barres de pa que he comprat i el que pague per elles estarà relacionat? Sí, perquè si jo compro una barra de pa me costa 45 cèntims en Mercadona, pues si compre 3 barres de pa, pues me costarà 3 per 45 cèntims, el triple. Sí que estan relacionades ja més matemàticament. Quan més barres de pa, més preu me costarà. El temps que vaig en bici i la distància que faig. Si sempre vaig a una velocitat constant, sempre la mateixa, que jo vaig passejant, una bici, bueno, si estic més temps, faré més distància. Si estic sempre a la mateixa velocitat. Si en mitja hora me faig d'ací a Burjassot, en una hora podré anar a Burjassot i tornar. Sí que n'hi ha relació. El pes i l'altura d'un alumne de primer de l'ESO. El pes. Podries dir, home, si uno és el doble de alt que l'altre, pesarà el doble. No sempre. Podria haver una certa relació, però no és una relació matemàtica, perquè n'hi ha gent que és el doble de alt i no té per què pesar exactament el doble de pes. Així que no és una relació matemàtica. I la quantitat de cançons en un CD i el preu? A veure, si jo tinc un CD d'estopa de 10 cançons, que me costa un preu, tu penses que a lo millor uno de Rosalén, que té el doble de cançons, me costarà el doble de preu? No té per què. Només hem de veure la quantitat de preus diferents que n'hi ha al comprar diferents CDs de música. Així que esto no és una relació, ni matemàtica ni de res. No té res a veure. Aquestes dues magnituds no tenen relació. Bé, i ara què són magnituds directament proporcionals? Quan parlem de magnituds directament proporcionals estem parlant de dos i estem comparant dos magnituds. Per exemple, les barres de pa que he comprat i el preu que me costa. Com estava dient abans. Les barres de pa i el preu que em costa són directament proporcionals. Per què? Perquè quan un augmenta, l'altre augmenta també. Però com augmenta? Aixina com li dóna la gana? No, d'una manera molt especial. Si jo tinc el doble de barres de pa, me costarà exactament el doble de preu, que seran 0,90 euros, 90 cèntims. Són directament proporcionals perquè quan una creix, l'altra també i en la mateixa proporció. És a dir, si multiplique per 2, he de multiplicar per 2. Imagina't ara que jo volguera comprar 10 barres de pa. Què tindria que fer per comprar 10 barres de pa? Doncs multiplique per 10 el nombre de barres, multiplique per 10 el preu, 4,50 euros. D'acord? Això passa amb altres. Per exemple, entrades de cine i preu. Imagina't que jo he anat amb una amiga i ens hem anat les dos al cine
i ens ha costat 14 euros les dues entrades. Molt fàcilment tu podràs saber quant costa cadascuna, quan tinc jo que pagar jo a soles d'entrada de cine. Bueno, pues si dos entrades costen 14 euros, què tindré que fer? Pues dividir entre dos per saber el valor de només una entrada, que seran 7 euros. Vale, i si resulta que ara ve una altra amiga que hem quedat en ella en el cine i en lloc de 2 entrades tinc que comprar 3 entrades, quant ens costaran les 3 entrades? Bueno, pues és molt fàcil. Mira, com ja tenim el valor de lo que és una entrada, tu què has de fer? El valor d'una entrada la multipliques per 3. Bueno, pues si jo multiplique per 3 el número d'entrades, multiplique per 3 el preu de les entrades. 3 per 7, 21 euros. Bé, les magnituds són directament proporcionals. Per què? Perquè si una augmenta, l'altra augmenta en la mateixa proporció. Si multiplique per 3 la superior, multiplique per 3 la inferior. Si dividim per 2 la superior, dividim per 2 la inferior. Esto és una relació de dos magnituds directament proporcionals. Imagina que tens ara una taula com aquesta en la qual t'estan dient que n'hi ha dos magnituds, esta magnitud té estos valors i esta magnitud té estos valors, i t'estan dient que són directament proporcionals. I has d'anar omplint els diferents buits. Bueno, anem a aplicar el que significa directament proporcionals. Sabem que si se fa el doble d'una, s'ha de fer el doble de l'altra. Si se fa el triple d'una, s'ha de fer el triple de l'altra. La primera cosa és que hem de buscar quina és la parella que tenim relacionada, que és aquesta. Per a 3 unitats de la magnitud A, tenim 60 unitats de la magnitud B. I te diuen que són directament proporcionals, t'ho han dit. Així que anem a veure. Per exemple, si jo vull calcular este 8, què he de fer? Multiplicar per 3 la magnitud A. 3 per 3, 9. Doncs què he de fer en aquesta? Multiplicar per 3 la magnitud B. 3 per 6, 18. 180. Podem fer això amb les diferents magnituds. Algunes són més complicades, perquè de 60 a 100 me costa i de 2 a 3 me costa, però tenim sempre la unitat. Això s'anomena reduir a la unitat. Què puc fer per a trobar esta? Doncs molt fàcil. Jo he de dividir per 3. Doncs esta ha de baixar en la mateixa proporcionalitat. Dividim entre 3. 3 entre 3, 1. 60 entre 3, 20. Ja tinc altra parella relacionada. Vale? Doncs quan ja tinc la unitat és molt fàcil fer la resta. La resta són la casella en la qual la magnitud A és 2, que és el doble, puc jugar amb aquesta, per exemple. 2 per 1, 2, doncs 2 per 20, 40. D'acord? I esta casella que me costa molt, que és 100, amb quina puc relacionar-la? 180, 60, 40, 20. Sí, de 20 a 100, quina operació he de fer? Multiplicar per 5, 20 per 5 són 100, doncs per a trobar-ne la casella de dalt, 1 per 5, 5. Ja tinc la taula completa. Podeu tornar a visionar el vídeo tantes vegades com vulgueu. I ara, de quina manera relacionem esta taula de proporcionalitat directa amb el concepte que hem vist al principi del tema, lo de 4 termes en proporció? Doncs molt fàcil. 1, 20 i 2, 40 estan en proporció. Claro, directament proporcionals. Com podem comprovar-lo? Doncs mira que fàcil. A que això té aspecte de fracció? Ho partim per 20. I això també té aspecte de fracció. Mireu, 2 partit 40. Bueno, doncs són directament proporcionals, o els 4 números estan en proporció perquè efectivament els productes creuats són iguals. 1 per 40, 40, que és este. I 2 per 20, 40.
són iguals. És el mateix concepte, però vist ara en una taula. Els 4 números 1, 20, 2, 40 formen una proporció. Per què? Perquè aquestes dues magnituds són directament proporcionals.